Estàvem veient imatges del que va donar de si l'any passat la festa del Sant Crist d'Igualada i és que ja tornem a ser a Setmana Santa i serà el dimarts, dia 2, festiu, a la capital de l'Anoia, quan es torni a celebrar aquesta festa del Sant Crist. En volem parlar avui i per això hem convidat a tres dels nou priors, que no ho digui jo malament, mossèn Xavier Bisbal, què tal? Benvingut. Molt bé, gràcies. Són nou, eh? Nou priors, sí. Nou priors que van canviant, no? Van arribant noves cares. Exacte. Els priors són, per així dir-ho, la comissió organitzadora de la festa del Sant Crist, una de les més antigues de la ciutat, i aquesta comissió doncs, es va renovant. Tenen un termini per ser priors, que pot ser 5 o 10 anys, i acabat aquest termini, doncs, se'n busquen noves persones per renovar doncs, l'equip. Un equip organitzador, no? Sí. Ja ho teniu tot a punt per, lo de, per aquest any, la festa del Sant Crist? No tot, però Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, ja sí, està sí. Bé. I dèiem a un comitè organitzador, uns priors, la Maria, és el primer any que s'estrena, no, Maria? Sí, i tant. Jo doncs sóc, bueno, des de finals d'any. Sí. Com va anar això? Com va sorgir? S'ha d'apuntar un per ser prior? No, una companya, bueno, una amiga em va trucar, però jo pensant, diguéssim, que em trucava per una altra cosa, no? I em va dir, quedem tal dia, i quan bueno, ens vam trobar, diu, vindran dues persones més. I quan em van dir que venien dues persones més, així vaig pensar, el Sant Crist d'Igualada. Perquè com que aquestes dues persones ja estaven dintre doncs, la festa del Sant Crist, vaig pensar, no sé, potser t'han demanat per això. Però la veritat és que no tenia pas intenció doncs, de dir ni sí ni no. I com es viu des de dins? Ara ja deveu portar unes quantes reunions. Bé, has de dir que al principi, bueno, em va costar una mica, però com que hi ha un ambient molt maco i m'hi sento molt bé amb totes les persones, doncs penso, bueno, mira, serà per alguna cosa que estic allà. Clar. I bueno, ho faig molt de gust, eh? I si no, el Xavier et pot donar alguna mica de referències, perquè clar, Xavier ja és el segon any, que està com a prior. Sí, com a prior ja és el segon any. Havia col·laborat abans, amb els priors, però una col·laboració allò esporàdica i d'allò, però sí, és el segon any que estic com a prior com del Sant Crist. Com funciona preparar no, aquesta festa del Corpus Christi? De trobar-vos, no? Els dies abans... Bueno, una cosa és la preparació més immediata dels actes de la festa, tots els que es fan durant la Quaresma, els divendres de pregària al Sant Crist a Santa Maria, i la festa, els actes centrals de la festa, no? I al llarg de l'any doncs, hi ha altres qüestions doncs, que potser no estan tan lligades als dies de la festa, doncs, com promocionar més la festa, com renovar-la, com fer-la conèixer, que són coses que deixem una mica pel resta de l'any. Ho poseu a debat, per exemple, això que deia Xavier, de renovar aquesta festa o sí. De buscar-li un altre aire, no? Perquè ara en parlarem, que hi ha novetats per aquest any. Sí, la veritat és que era la tardor que vam fer públic, que volíem fer una enquesta en què tothom qui volgués, lliurement, fèiem unes preguntes, doncs què afegiries, què trauries, què simplificaries, anàvem repassant els actes de la festa per demanar a la gent, com per fer una pluja d'idees, que encara no l'hem assumit del tot, algunes coses sí, i hem de seguir-hi treballant, doncs per renovar doncs, la festa del Sant Crist. Com va ser aquestes enquestes, no? Aquests debats des dels priors, no? Organitzant-ho? Bueno, això encara, diguéssim, hem d'acabar de parlar. Aquestes enquestes, diguéssim, estan en marxa, però encara no, diguéssim, no les tenim totes per poder doncs, parlar-ne i a veure doncs, què hem de millorar, què hem de canviar. De totes maneres, jo penso que la festa del Sant Crist és una festa que no es queda només el dia de la festa. Per exemple, jo si estic aquí, d'acord que doncs, no vaig dir ni sí ni no, però doncs, hi estic a gust ara, és diguéssim per donar a conèixer més el Crist. Uh-huh. Perquè és clar, si només és la festa del Sant Crist després de Pasqua, veritablement penso que això no és això. Uh-huh. Vull dir, les persones que, bueno, que ens sentim cridades doncs, a pronunciar la paraula de Déu, jo penso que doncs, hem de canviar una miqueta les coses i parlar-ne més, no solament una festa del Sant Crist com una cosa popular. Jo és la meva opinió. També hi ha un tema que potser no es coneix tant, que queda molt privat, que és el Sant Crist doncs, té la seva capella durant tot l'any i que si un dia estàs una estona allà a Santa Maria veus que és continu, la gent doncs, que va passant i que silenciosament pugen a veure la imatge, baixen, no? I que és algo que dura tot l'any i que va més enllà de la festa, que és la devoció doncs, a aquesta imatge. I suposo que no només gent de la ciutat, no? Sí, gent forània també i tal, sí, sí. És que jo afegiria que priors del Sant Crist, sí que tenim una missió molt especial que és promocionar la festa del Sant Crist, que de fet és la festa principal d'Igualada, però que priors del Sant Crist
som com més o menys el que s'entendria una confraria, que té com a missió primer la cura de la imatge del Sant Crist i intentar propagar la devoció al Sant Crist. I per tant no ens quedem només amb l'activitat de la festa del Sant Crist un dia a l'any i aquí se'ns ha acabat la nostra missió, sinó que és treballar durant tot l'any per poder propagar aquesta imatge, donar-la a conèixer i que intentem que la gent arribi a la seva devoció. Per tant, fem altres activitats durant l'any. Priors del Sant Crist, per exemple, ara no fa gaire, bueno, portem uns quants mesos que donem a conèixer el Sant Crist d'Igualada a través de, bueno, acollim grups que volen conèixer, per exemple, la seva història i ens venen grups de tot arreu per conèixer la història del Sant Crist. Sí. Amb gent, ara per exemple, vam estar en un recés de dones per preparar la Setmana Santa i nosaltres vam tenir la missió de donar a conèixer el que era el Sant Crist d'Igualada. Per tant, portem activitat. A part de tot això, intentarem, ara també ha sortit a l'aire, doncs intentarem que, com a mínim, una vegada al mes, poder obrir la capella del Sant Crist a tot Igualada, a través d'algun acte que sigui com, bueno, una pregària cap al Sant Crist, perquè la gent també el conegui. Sí. Quedaríem parats, de la gent que entra a Santa Maria i va cada dia, i va a la capella del Sant Crist, bueno, diguem-ne, a resar, o a trobar-se amb el Sant Crist. Anava a dir, mossèn? Sí, no, que també és important per un tema, jo crec, cultural i identitari. És veritat que estem en una societat plural, que hi ha moltes creences diferents o no creences, però home, jo crec que un igualadí ha de saber per què fa festa un dia més de Setmana Santa, almenys els motius. Perquè és festa dimarts, no? Sí, perquè és algo singular de tot Catalunya, de tenir un dia més de festa. Participis o no de la festa, home, almenys conèixer una mica les teves arrels, saber doncs, quines són les festes principals de la ciutat, les tradicions i tal, jo crec que també és important. Per què és festa dimarts? Doncs bé, perquè celebrem el dia del Sant Crist d'Igualada i recordem doncs, un prodigi doncs, que ens han llegat els nostres avantpassats i que de generació en generació s'ha anat transmetent. Dèiem, no?, que ja ho tenen tot a punt per aquesta festa del Sant Crist. De fet, aquests dies ja hi ha hagut, no?, algunes activitats, o si més no, aquests divendres de Quaresma. Que... Exacte, la Quaresma que, com sabem, va variant amb la data de la Pasqua, i aquest any ha sortit, ha quedat molt d'hora, des de mitjans de febrer. La tradició és portar el Sant Crist des de la seva capella fins a l'altar major de la Basílica, que sigui en un lloc central, i els divendres se li ofereix doncs, una missa i una pregària, i s'ha anat fent cada divendres. I què passarà Divendres Sant? Llavors, el Divendres Sant és un dels altres actes, recordem la suor de sang, i farem el Via Crucis, recordant doncs, els 14 passos de Jesús abans de morir, i ho farem a l'església del Roser, que és on va tenir lloc la suor de sang. És aquesta església, que està prop de la plaça Pius XII, al carrer del Roser, doncs tindrà lloc a 12:45 del dematí aquest any i hi haurà el Via Crucis. Això serà, no?, doncs, en el marc de la Setmana Santa, però sí, com dèiem, el dimarts és el dia esperat, no?, aquesta festa del Sant Crist, que abans ho comentàveu, no?, és tradició, però al final devoció, alhora també respecte, no?, sí, pel passat de la nostra ciutat. Quins canvis hi haurà? O què és el que passarà aquest dimarts festiu 2 d'abril, no?, en el que hi hagi aquesta jornada, aquesta festa del Sant Crist? Bé, n'hi haurà alguns. Un, potser bastant cridaner, és que a les 11, com sempre, hi ha l'ofici solemne, i acabat l'ofici, al presbiteri, a l'altar major de Santa Maria, es farà la representació de la moixiganga igualadina a càrrec de Vitrac Dansa, que és, amb una dansa molt antiga, doncs es representa la passió, la mort i la resurrecció de Jesús. És una dansa folklòrica, però que segueixen doncs uns passos, és una representació mímica del que va passar, amb una música i tal. Com una teatralització, exacte, no?, suposo. Sí, sense diàleg, tot són gestos i música. Música en directe que tindrem a la Basílica. Sí, Això és el dimarts a les 11 de... A les 11 a la missa i diguem que aproximadament cap a les 12 hi haurà la moixiganga. Això s'havia fet ja? S'havia fet de manera parcial al carrer durant la processó, ara feia anys que no es feia, i que, bueno, agradava bastant,
però és veritat que només era un tros. I aquest any hem optat per fer tota la representació, que bueno, tampoc no sé quant dura, uns 20 minuts. 20 minuts. Uns 20 minuts. Està bé. Està bé, eh? I es farà a l'interior a Santa Maria al migdia. Suposo que aquesta és una d'aquelles accions, no, idees que deuen sortir d'aquesta comissió organitzadora, no? Dels priors, no? Sí, sí, això doncs es va parlar en una reunió i bueno, es va posar en marxa. I com que de seguida ens posem d'acord, doncs ho tirem endavant. Us engresqueu de seguida, no? Bueno, d'engrescar... Suposo que està bé, no?, que hi hagi aquesta passió per la ciutat. Bueno, és clar, és que quan compromets amb una cosa, vull dir, compromets perquè, doncs, tu ho estimes, i el que vols és, bueno, donar-ho a conèixer i, en fi, i llavors, clar, a veure, no, a vegades no ens posem d'acord de seguida, però al final acabem posant-nos d'acord. Al final s'ha de debatre tot arreu, que això és l'important, no? I parlar de com s'han de fer les coses. De fet, hi haurà la processó del Sant Crist el dimarts a la tarda, no? Al matí la missa, aquesta representació, però després a la tarda serà quan surti, no? Es faci... Sí, a dos quarts de set de la tarda, doncs, sortirà la processó amb la imatge del Sant Crist. I també hem optat, algunes coses que s'han dit a les enquestes i també el que opinàvem nosaltres, hem dit de fer una processó potser una mica més per conservar la intimitat, el recolliment, tot i que és una processó també alegre, perquè és dins de la Pasqua, no estem en el Divendres Sant, sinó de la Pasqua, i per tant passarà per carrers més del nucli antic, també recordant el lloc, tot i que ha canviat molt, des del segle XVI, on va tenir lloc el prodigi al voltant de l'església del Roser, una mica és reproduint els sentiments i allò que va passar al voltant dels carrers, doncs, més històrics de la nostra vida. És a dir, es canviarà una mica el recorregut, Sí, s'evitaran els carrers o les places, el Passa de la Creu, la Rambla, no s'hi passarà. El recorregut, ja el podem anunciar, doncs, seria sortir de la Basílica, carrer de Santa Maria, plaça de l'Ajuntament, on es fa la parada, i es posen totes les banderes, perquè, home, hi ha una quinzena, vintena de banderes d'entitats que hi participen, al carrer de l'Argent, llavors es passarà, doncs, per aquests carrers que són Sant Sebastià, Sant Roc, Sant Jaume i Sant Bartomeu, es passarà al carrer del Roser fins fer la parada a l'església del Roser, on allà es canta un sonet que és de mossèn Cinto Verdaguer, que Verdaguer va dedicar un poema al Sant Crist, i un músic igualadí que es diu Daniel Mestre el va musicar, i es fa una parada i es canta aquesta cançó, i després es passarà pel carrer Costiol, plaça del Pilar, per tornar a la basílica. Es tornarà a aquesta basílica de Santa Maria i serà en aquell moment quan hi hagi aquest moment, no?, de venerar la imatge, no? Sí. Que és un moment, de fet, també molt esperat i molt concorregut. Sí, segurament potser és el més concorregut de la festa, perquè s'ajunta la gent que ha participat en el seguici, amb el públic i amb la gent que s'estava esperant. I, per exemple, com l'any passat, el Sant Crist, doncs, es deixa al peu de l'altar, l'anem aguantant, i durant una hora van passar gent, doncs, a venerar el Sant Crist. Estem parlant de moltes persones, no? Com es viu? Dic, com es viu aquest moment, no? Perquè passen moltíssimes persones. Clar, cadascú el pot viure d'una manera molt personal. Jo realment el visc en el moment més intens. Més intens, veure la varietat de gent que arriba a passar, no només gent gran, sinó també gent molt jove, gent d'altres països que van a venerar la imatge del Sant Crist, una imatge igualadina que la van a venerar, i que si realment et vas fixant en tothom que va passant, bé, també pots fer-te moltes preguntes al per què d'aquesta veneració, per què hi va la gent, i realment es pot viure amb molta intensitat aquest moment. Més o menys calculem les persones que poden arribar a passar, perquè just amb aquest acte, cada any pel Sant Crist s'edita un punt de llibre. Val? I el punt de llibre, a part de repartir-se durant el solemne ofici del matí, a la tarda es dona a cada persona que va passant a la veneració. L'any passat vam repartir 1.000 punts de llibre. Imagina't. Aquest any ja els heu encarregat? Ja està. Sí. Quanta tirada han fet? 2.000. 2.000 punts de llibre, i sempre el donem a un dissenyador, un fotògraf, un artista igualadí que el dissenyi. Aquest any ens l'ha fet el senyor Joan Felip. Mira, és un dels moments més esperats, no? Aquesta... Sí, jo crec que, a veure, la festa del Sant Crist, potser la gent gran la recorda, doncs, era una cosa de tota la ciutat, ara reconeixem, doncs, bueno, que és una part que hi participa,
però bueno, els que hi participen jo crec que ho viuen amb intensitat i creiem que també hi ha moltes maneres de viure la festa del Sant Crist. Hi ha qui surt a la processó, hi ha qui participa portant una bandera o el tàlem, que és el que cobreix, hi ha gent doncs, que ho ve a mirar i després ve la veneració, hi ha gent que va a l'Eucaristia... Bueno, diferents maneres d'acostar-se a aquesta tradició, no? De fet, si no m'equivoco, després de la veneració aquest any hi ha també una altra novetat, no? Sí. Que expliqui-la. Bueno, el dia del Sant Crist també sabem que hi ha molta gent doncs, que aprofita per sortir, i és respectable, i també hi ha gent doncs, que després... El dia festiu, eh? És un dia festiu, sí, sí, sí. Que allò que diuen molts igualadits van a Andorra, exacte, no? Exacte, o a PortAventura, sí, sí. A PortAventura. Però després de l'adoració hi ha una segona missa, hi ha la missa solemne al dematí, llavors hi ha una segona missa que hi van precisament gent que potser ha sortit però es queden a la missa. I és veritat que fins ara, al cap d'uns dies, o podia ser el dimecres o el diumenge següent, la imatge es tornava a la seva capella. Aquest any hem optat doncs, per simplificar una mica, per fer potser pocs actes però molt viscuts, la imatge es tornarà a la seva capella a l'acabar aquesta segona missa, eh? O sigui, després de cap al final de la jornada del Sant Crist. Per tant, ja no serà aquesta missa especial del dimecres. Del retorn es farà el mateix dia del Sant Crist. Així tothom qui hi hagi allà, no? Doncs ja ho podrà viure. Ho podrà viure. De fet, si no m'equivoco, va ser l'any passat que la bandera del Sant Crist feia els 225 sí. anys, sí. no? Que commemorava que el 1798 s'havia demanat que plogués. Sí. No sé aquest any què hem de fer. No, seguim pregant, seguim pregant. Perquè sí. Està molt malament, això. No sé, et deia abans no, que surten una quinzena de banderes sí. i de moltes entitats. Sí. Qui s'espera aquest any? No? La bandera del Sant Crist no hi faltarà, però la bandera entitats del Sant Crist. Col·laboradores... Bueno, ara justament estem aquests dies doncs, convocant-les. Hi ha els gremis de la ciutat, hi ha entitats culturals, bueno, diverses entitats doncs, que religioses de sí, les sí. diferents parròquies de la ciutat, confraries... Bueno, Intentem que totes les entitats que tenen bandera que puguin ser durant la processó i acompanyar sí. el nostre Sant Crist sí. d'Igualada. Sí. Algunes banderes de que coneixem ja són històriques i ja no hi ha entitat al darrere, per tant aquestes ja no poden sortir, mm-hmm. però allà on hi ha entitat la resposta és sempre molt positiva mm-hmm. i sempre les entitats intenten fer l'esforç de ser-hi presents. Mm-hmm. Això també és algun motiu per acabar de pensar el per què les entitats volen ser presents per acompanyar el nostre Sant Crist. Sí, sí. El que dèiem abans, una jornada al final religiosa, però també de respecte a la tradició, de devoció, sí, sí. I també en la qual és molt important també la música. No? Perquè dèiem música en directe, que hi haurà aquesta representació de la missa del dimarts al matí del dia 2, però també la tarda durant la processó que us acompanyaran també les bandes. La música sempre ajuda moltíssim amb els actes religiosos. Jo sempre dic que, per exemple, inclús doncs, les persones que practiquem, quan anem doncs, bueno, a missa, si hi ha una música, doncs, sembla que ho visquis millor. O sigui, la música és essencial, evidentment. Ja per anar acabant, a moda de conclusió, què fa tan especial no, aquesta festa per Igualada o per vosaltres a nivell personal, per involucrar-vos-hi, Maria? Bé, a veure, jo com a igualadina, vull dir, no m'era una cosa desconeguda el Sant Crist, encara que diguéssim, potser no ho practicava, però bueno, jo sóc una persona creient i és com he dit abans, jo vull dir, per parlar del Crist, el que faci falta. Llavors, doncs, bueno, ara que doncs, estic endinsada, doncs, veritablement penso que bueno, moltes coses potser les desconeixia i ara cada vegada tinc més ganes de conèixer-les i de poder-les publicar, perquè penso que hi ha un gran desconeixement del Crist, del Sant Crist d'Igualada i del Crist, o sigui, de la religió, perquè penso que, a veure, deixant a part de que la gent cregui o no cregui, jo penso que s'ha de conèixer les coses. La història. Sí, la història de casa nostra. Després vull dir, ho respectem, perquè Déu estima tothom, vull dir, creients i no creients. Xavier. Jo si puc aprofitar, sí? Jo faria una crida sí? a la gent d'Igualada i que pensin alguna cosa, és a dir, aquest any farà 434 anys que la imatge del Crist que estava exposada a l'església del Roser va suar sang i aigua per Igualada, pels igualadins, és a dir, va tornar a passar pel dolor de la creu pels igualadins. Un dolor, malgrat la redundància, molt dolorós. Si el Sant Crist va passar aquest dolor per tots els igualadins, perquè els igualadins no podem
no podem amollar-nos i acompanyar aquest nostre Sant Crist un dia a l'any. Jo cridaria a tots els igualadins que ens acompanyin. Al final, suposo que s'hi suma, mossèn, no sé si... Allà... Bueno, jo sóc igualadí, jo sóc nascut aquí, el Sant Crist se n'havia parlat a la família, inclús el meu besavi va ser una de les persones que va lluitar per salvar la imatge original, perquè la imatge que tenim ara és una reproducció, es va cremar i tal. I per tant, doncs, sempre l'he tingut molt present. Com deia la Maria, és una manera de viure la meva fe. I per tant, doncs, com a cada poble doncs, representa Jesús o la Mare de Déu de la seva manera, doncs, la imatge del Sant Crist em remet a la figura de Jesús. Per tant, doncs, i a Igualada. I a Igualada i a les meves arrels familiars. Clar que sí, al final cadascú també acaba tenint una història darrere d'aquesta història de casa nostra. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres. Que vagi molt bé la Setmana Santa molt i que pugui anar molt bé aquesta festa del Sant Crist el dimarts 2 d'abril. Que vagi molt bé. Gràcies. I si parlem de Setmana Santa, hem parlat de caramelles, hem parlat de la festa del Sant Crist, també toca menjar-nos la mona. Vamos a ello.